Vous avez ce que quelqu'un. La quarta edició d'aquest fòrum del medi ambient i del món local doncs té, jo penso, una línia molt clara en el que fa també el projecte que té la Diputació de Barcelona en el seu mandat estratègic. Saben vostès que ens hem situat amb la paraula connectem. I connectem vol dir connectar les persones i el territori, però també vol dir connectar-les amb polítiques de sostenibilitat. I per tant, volem connectar també aquests dos dies que estareu aquí amb l'experiència que intercanviarem entre alcaldes i alcaldesses, però no, també cal dir-ho, entre el personal tècnic i totes aquelles empreses també que ens ajuden a fer possible aquest repte que tenim de cara al futur. També volem, a part de connectar, reflexionar i debatre, no? I per tant, treballar per aquest fet. Fixeu-vos, els alcaldes que som i alcaldesses, que som persones que acostumem a ser molt executives i que segurament en la perspectiva de la sostenibilitat i dels objectius de desenvolupament sostenible els estats poden fer molta més feina que nosaltres, segurament si nosaltres fóssim capaços de llistar tot el que hem acabat fent per a aquest objectiu de desenvolupament sostenible que ens hem marcat pel 2030, si ara féssim el llistat, quedaríem parats de la potència de l'acció transformadora que es pot fer des del món local. I per tant, sentim-nos orgullosos d'aquesta feina que hem fet aquests darrers 10 anys, però sobretot també de la que farem a partir d'ara mateix, d'aquest magnífic fòrum que ens donarà també les pistes de cap on hem d'anar cap al futur. Deixeu-me remarcar, és la meva obligació també com a president de la Diputació, remarcar alguna de les tasques, perquè és molt important que siguem capaços de transmetre a la ciutadania que això que expliquem dels objectius de desenvolupament sostenible el 2030, que és un repte que ens hem marcat, no és només fuma, només són paraules maques o només són uns powerpoints excel·lents que ens passen doncs, en diverses xerrades i conferències, sinó que poden ser realitats i realitats molt importants. Fixeu-vos, la instal·lació de calderes de calor amb biomassa per aconseguir l'eficiència energètica en edificis i equipaments públics. Jo mateix, que com a president volto i els diputats Jesús Calderer i el Valentí Junyent que volten per tot el territori, ens fem farts de fer inauguracions i, per tant, orgullosos estem de poder-ho fer possible. Això són realitats que ens ajuden a fer possible aquests reptes. L'augment de la flota dels vehicles elèctrics, que cada cop anirà a més, no? Les intervencions de la millora de l'eficiència energètica en llars de persones grans i de famílies en situació de pobresa energètica. Fixeu-vos, hem sigut capaços de trobar la solució a un problema social, també fent complir aquests objectius també de desenvolupament sostenible. Un programa cartogràfic innovador per obtenir geoinformació aèria dels municipis a fi de traçar un atles de sostenibilitat urbana. Realment aquesta és una experiència que veig l'alcaldessa de Sant Cugat que va dient que sí, perquè realment és espectacular quan ho veus sobre la teva ciutat, com des de la cartografia es pot fer també una proposta increïble, per tant, de desenvolupar una manera més eficient, utilitzant també els sostres dels edificis per instal·lar-hi panells solars. Però veure-ho en un planell, veure-ho activament, realment fa molt de goig. Dir-vos també el desenvolupament d'aplicacions per a dispositius mòbils que faciliten l'aparcament. Això també és una de les coses que estem fent ja realment. I l'utilització, no cal dir-ho, del Big Data en serveis d'enllumenat públic o de recollida de residus. Com acabar amb el repte més emblemàtic. I avui que estem aquí, al Mont Sant Benet, a mi m'omple d'orgull explicar-vos el projecte de les Vies Blaves. Les Vies Blaves que recorreran el Llobregat, l'Anoia i el Cardener. 300 quilòmetres que es podran fer a peu, a cavall o en bicicleta i que, per tant, ens s'obriran un paisatge nou que encara està per descobrir en algunes parts i, per tant, ens s'obrirà la gastronomia, el patrimoni arquitectònic, però també el patrimoni natural del nostre territori. Fixem en l'acte de reconeixement als 10 anys del pacte d'alcaldes i alcaldesses. Per aquest acte inicial comptem amb la participació de les alcaldesses de Vià, Begues, Montcada i Reixac, Sant Cugat del Vallès i Santa Perpètua de Mogoda i els alcaldes de Cercs, Granollers, Manlleu i Artés, conjuntament amb els representants de Sant Fruitós de Bages i de la Diputació de Barcelona. El pacte defineix els compromisos per abordar reptes interconnectats, la mitigació del canvi climàtic,
aquesta iniciativa demostra els compromisos que tots els que sou aquí, els vostres ajuntaments i els vostres ciutadans tenen envers la mitigació del canvi climàtic i l'eficiència energètica, així com l'adaptació a aquest canvi climàtic. Entre els 7 municipis estem donant feina directa a 30 persones i evidentment que aconseguim amb això. Gestionem els boscos, lluitem contra els incendis, millorem la biodiversitat,